Jordi Esteve, de Nectari, el senyor Sala Gavassa, d'aquí del restaurant Sala, juntament amb son pare que està dins la cuina, el senyor Jordi Geroni Castell, de Ulldecona, Les Moles. Tot això estarà maridat en uns vins de Ota Ralta, de Herència Altés. El representant del celler us farà una petita presentació cada vegada que surti el vi, i res més, jo us passo a ells. Espero que us agrado, que disfrutéssiu, que xerréssiu molt i que, si creu convenient, contésseu la bona nova, que sempre va bé. Benvinguts i a disfrutar-ho. Gràcies per estar aquí. Gràcies per estar aquí, no? I per, com dia José Luis, seguir, no? Anar seguint des de fa temps aquesta història que va començar José Luis, que jo he explicat tres vegades, que recordo fa 7 anys, quan me va vindre a parlar, em vas parlar de la cabra hispànica, em sonava tot una mica, perdó, a Xino, em pareixia tot una mica estrany, no? Bueno, i mentrestant, entre tots hem anat fent camí, bàsicament gràcies a ell, un home insistent i perseverant. Bueno, avui presentem un... Ahir a la nit, quan vaig arribar, parlàvem amb ell i dia, quan fa 7 anys, ho vaig estar tindre qual manera, fa 7 anys, o, perdó, quan fa 3 anys vam dir, com us vas dir, de fer un menú tot de cabra hispànica, tots vam pensar que era una mica, perdó, una anada d'olla, que seria difícil fer 6, 7, 8 plats només en cabra hispànica i que no fos pesat, perquè és una carn contundent. I la veritat és que això ens va ajudar a tots a pensar, a trencar-nos una miqueta al cap, i crec que ho vam anar aconseguint durant els 2 anys, i estic segur que enguany també, no? Bueno, això, farem... Ja, 6 o 7 o 8 plats, no sé quants eren al final. Crec que n'hi ha 8. Coses diferents, des de tartes, carpatxos, una lionesa que fem natos a partir de la sobrassada que fan de cabra hispànica, i després, bueno, això, no? Plats calents. Per tant, jo crec que podreu disfrutar de la versatilitat que té la cabra, que és una cosa que ha anat veient a mesura que José Luis mos ha anat emprenyant una miqueta en el sentit de penseu, i el forçar a pensar està molt bé, i jo crec que li hem trobat una versatilitat que al principi, jo crec que ni matos mateixos, o per lo menos jo, no pensava que em pogués tindre tant. Per tant, que ho podreu disfrutar, espero que això, que us agradi a tothom, no? I que cada vegada sigui sent més gent. Ajuda per venir, com aquí també. Bueno, l'important és que hi ha quasi no totes les parts de la cabra, però moltes parts de la cabra que podeu provar des de la cuixa, no? El llop, amb diferents textures, i veureu que el resultat, doncs, és bastant positiu. També gràcies a l'Escola Tudó, perquè és un boig de la cabra, un boig de la muntanya, que gràcies a ell també podem fer aquestes coses, i bueno, que hem recorregut llarg, que la gent desconeix molt, i que veurem que gràcies a vosaltres podem transmetre el valor de la cabra, professionalment, que és boníssima, no? Saludable, i a partir d'aquí, doncs, bueno, tindrem més de tot aquest producte des del seu poble de Bor. Per tu, és tan difícil de la conèixer, d'acord? I res, que disfruteu i comencem la festa. Molt bé, gràcies. Hem preparat diverses coses, totes les fem a la cabra, o sigui, començarem una terreina que és meva i llavors anirem barrejant plats seus i plats nostres. I res, espero que us agradi molt i que ho disfruteu. Gràcies.